És notícia. L'associació Fènix celebra el Dia Mundial contra el Càncer. Els assistents han estat convidats a encendre una llàntia com a gest simbòlic de record a totes aquelles persones que han lluitat contra la malaltia, així com també han pogut gaudir d'espectacles de dansa, de cant i d'uns parlaments del senyor alcalde.